I avui matí s'ha reparat l'avaria que hauria ocasionat els vessaments residuals al port antic de Ciutadella. Operaris d'Acciona, l'empresa que ha fet les obres de la reforma, han extret una boia de plàstic suposadament d'una embarcació que obstruïa una de les canonades del clavegueram. Amb aquesta actuació es dona per aquest tema per resolt i tan sols s'haurà de reparar l'estació de bombeig en acabar l'estiu.